de que en una sociedad hay que entender la pluralidad y trabajar en función de esa. Cuando uno cree en la Cataluña real, en la Cataluña real, la Cataluña real, tiene que entender que es plural. Vale, senyor Cañas, la Catalunya real, senyor Tibó. És que m'és agradat parlar amb aquest senyor... Sí, però ara parlem amb nosaltres, o sigui, li faig una pregunta. Mira, perquè li he de fer recordar que ara ha sortit la LEC, la llei nostra d'educació, i patapam, PP davant. És a dir, el PP provoca aquestes agressions. Clar, provoca. A veure, una llei que està aprovada al Parlament, per què ha de ficar els nassos? Porque tienen el derecho de hacerlo. Porque constitucionalmente tienen el derecho. Hi ha pactes d'estat en la qual... De igual manera que la Generalitat denunció la ley... Respectem a Catalunya. Quin respecte a Catalunya si quan hi ha lleis de Catalunya que són lleis quasi orgàniques, van los del PP i diuen aquí la Brunete i Tribunal Constitucional per a l'Estatut. Però quin llenguatge després de passar pel referèndum. Però després què volen la gent del PP? Ese discurso es el que provoca que no estiguessin contents. Que estiguessin contents amb el PP. Tu discurso home, amb el PSOE sí que estem contents, que com a mínim, entre cometes, el PSOE no ens porta al Tribunal Constitucional. Molt bé, aquest és el discurs del senyor Tibó, aquest és també el discurs del senyor Cañas.